Hola, estimades i estimats de primer i segon de primària. Ja estem aquí de nou amb un nou vídeo de música oberta. En el vídeo d'aquesta setmana anem a veure dos cançons noves que ens ajudaran a dos cosetes. Primer, a repassar una miqueta de matemàtiques i després a lluitar contra l'avorriment. Es tracta de les cançons Jo tinc un perolet i Ja no canta el capellà, que són dos cançons populars valencianes de xiquets i de xiquetes i que es canten a molts pobles, entre ells Crevillent. A veure si endevineu quina de les dues és més famosa i coneguda a Crevillent. Pregunteu per ahí, pregunteu. Per tal d'aprendre les cançons, anem a seguir la mateixa mecànica que fem a classe. Jo faré una frase, un trosset, i heu de repetir-ho igual. Comencem per la cançó dels perolets. Començaria així. Jo tinc un perolet. I vosaltres repetiu. Jo tinc un perolet. Jo tinc dos perolets. Jo tinc dos perolets. Jo tinc tres perolets. Jo tinc tres perolets. Jo tinc quatre perolets. Jo tinc quatre perolets. Jo tinc cinc perolets. Jo tinc cinc perolets. Jo tinc sis perolets. Jo tinc sis perolets. I ara, a partir del número 6, hem de fer jo tinc 7, jo tinc 8, jo tinc 9, i ara ve lo bo, i ara ve lo bo. És a dir, jo tinc 7, jo tinc 8, jo tinc 9, i ara ve lo bo, i ara ve lo bo. I tornem a començar. Jo tinc un perolet. Jo tinc dos perolets. Jo tinc tres perolets. Jo tinc quatre perolets. Jo tinc cinc perolets. Jo tinc sis perolets. Jo tinc 7, jo tinc 8, jo tinc 9, jo tinc 10. Molt bé. A veure si podem fer-la tots junts sense repeticions. Vinga. Jo tinc un perolet. Jo tinc dos perolets. Jo tinc tres perolets. Jo tinc quatre perolets. Jo tinc cinc perolets. Jo tinc sis perolets. Jo tinc 7. Jo tinc 8. Jo tinc 9. I ara ve lo bo, i ara ve lo bo. Jo tinc un perolet. Jo tinc dos perolets. Jo tinc tres perolets. Jo tinc quatre perolets. Jo tinc cinc perolets. Jo tinc sis perolets. Jo tinc 7. Jo tinc 8. Jo tinc 9. Jo tinc 10. Jo tinc un perolet, jo tinc dos perolets, jo tinc tres perolets, jo tinc quatre perolets, jo tinc cinc perolets, jo tinc sis perolets, jo tinc 7, jo tinc 8, jo tinc 9, i ara ve lo bo, i ara ve lo bo. Jo tinc un perolet, jo tinc dos perolets, jo tinc tres perolets, jo tinc quatre perolets, jo tinc cinc perolets, jo tinc sis perolets, jo tinc 7, jo tinc 8, jo tinc 9, jo tinc 10. I la segona cançó que anem a aprendre a cantar és Ja no canta el capellà, que també és una cançó per a contar, però bastant més difícil que la dels perolets. Estigueu atents i atentes. Recordeu que heu de repetir el que faig jo. Comencem. Ja no canta el capellà perquè no li'n donen una. I repetim. Ja no canta el capellà perquè no li'n donen una. I ara fem. Ni una, ni mitja, ni cap. Ja no canta el capellà. Ja no canta el capellà. És a dir, ni una, ni mitja, ni cap. Ja no canta el capellà. Ni una, ni mitja, ni cap. Ja no canta el capellà.
Molt bé, ara aniríem amb el número 2. Seria: ja no canta el capellà perquè no li'n donen dos. Ja no canta el capellà perquè no li'n donen dos. I ara en lloc des de l'1 fem des del 2. Ni dos, ni una, ni mitja, ni cap, ja no canta el capellà. Ni dos, ni una, ni mitja, ni cap, ja no canta el capellà. Molt bé, ara el 3. Ja no canta el capellà perquè no li'n donen 3. Ja no canta el capellà perquè no li'n donen 3. Ni 3, ni 2, ni una, ni mitja, ni cap, ja no canta el capellà. Ni 3, ni 2, ni una, ni mitja, ni cap, ja no canta el capellà. Us atreveu a fer el número 4 sense repetir? És a dir, tots junts? Anem allà. Ja no canta el capellà perquè no li'n donen 4. Ni 4, ni 3, ni 2, ni una, ni mitja, ni cap, ja no canta el capellà. I ara el 5. Ja no canta el capellà perquè no li'n donen 5. Ni 5, ni 4, ni 3, ni 2, ni una, ni mitja, ni cap, ja no canta el capellà. Ja no canta el capellà perquè no li'n donen 6. Ni 6, ni 5, ni 4, ni 3, ni 2, ni una, ni mitja, ni cap, ja no canta el capellà. Ja no canta el capellà perquè no li'n donen 7. Ni 7, ni 6, ni 5, ni 4, ni 3, ni 2, ni una, ni mitja, ni cap, ja no canta el capellà. Ja no canta el capellà perquè no li'n donen 8. Ni 8, ni 7, ni 6, ni 5, ni 4, ni 3, ni 2, ni una, ni mitja, ni cap, ja no canta el capellà. Ja no canta el capellà perquè no li'n donen 9. Ni 9, ni 8, ni 7, ni 6, ni 5, ni 4, ni 3, ni 2, ni una, ni mitja, ni cap, ja no canta el capellà. I la última. Ja no canta el capellà perquè no li'n donen 10. Ni 10, ni 9, ni 8, ni 7, ni 6, ni 5, ni 4, ni 3, ni 2, ni una, ni mitja, ni cap, ja no canta el capellà. Molt bé, ara la versió amb la guitarra i amb això ens despedim fins a la propera setmana. Que passeu una bona setmana, guapos i guapes. Adeu! En les parts de la cançó que no hem de cantar, anem a fer palmes. Val? Serà una part que farà així. I nosaltres haurem d'acompanyar amb palmes. Ok? Vinga, anem allà. Ja no canta el capellà perquè no li'n donen una, ni mitja, ni cap. Ja no canta el capellà, ja no canta el capellà perquè no li'n donen dos, ni una, ni mitja, ni cap. Ja no canta el capellà, ja no canta el capellà perquè no li'n donen tres, ni dos, ni una, ni mitja, ni cap. Ja no canta el capellà. Perquè no li'n donen 4, ni 4, ni 3, ni 2, ni una, ni mitja, ni cap. Ja no canta el capellà, ja no canta el capellà perquè no li'n donen 5, ni 5, ni 4, ni 3, ni 2, ni una, ni mitja, ni cap. Ja no canta el capellà, ja no canta el capellà perquè no li'n donen 6, ni 5, ni 5, ni 4, ni 3, ni 2, ni una, ni mitja, ni cap. Ja no canta el capellà. Ja no canta el capellà perquè no li'n donen 7, ni 7, ni 6, ni 5, ni 4, ni 3, ni 2, ni una, ni mitja, ni cap. Ja no canta el capellà, ja no canta el capellà perquè no li'n donen 8, ni 8, ni 7, ni 6, ni 5, ni 4, ni 3, ni 2, ni una, ni mitja, ni cap. Ja no canta el capellà, ja no canta el capellà perquè no li'n donen 9, ni 9, ni 8,
ni 7, ni 6, ni 5, ni 4, ni 3, ni 2, ni 1, ni mitja, ni cap. Ja no canta el capellà. Ja no canta el capellà perquè no li en donen 10, ni 10, ni 1, ni 2, ni 7, ni 6, ni 5, ni 4, ni 3, ni 2, ni 1, ni mitja, ni cap. Ja no canta el capellà.